I a dins de l'aula ens podem trobar, o ens trobarem probablement, en diferents tipologies de multigraduació. Ens podem trobar des d'una aula unitària en el que hi hagi nens de 3 anys fins a 12, i ens podem, i en la que anomenem unitària, unitària completa, si són, hi ha tots els cicles o hi ha totes les edats, per entendre's, per tant aquí seria una unitària completa. En el moment en què falta alguna edat, mantenint-se la unitària, estem parlant d'una unitària clàstica. Si de la unitària passem, o una altra de les estructures que ens podem trobar és que no sigui unitària i que per tant sigui una escola de 2 unitats, de 3, de 4, però malgrat tot els nens estan barrejats per edats. Si entrem en aquesta situació, i aquí podem optar per 2 opcions bàsiques en el terme metodologia, o bé per un plantejament tradicional, fonamentat, i que ja en parlaré, però que tothom coneix, perquè és bàsicament el que hem viscut molts, basat en el llibre de text, en l'utilització del llibre de text, i no gaire més en quant a materials, no? Aquest és un plantejament vàlid, i no hi ha cap... No s'ha de fer cap crítica sobre aquest tema, perquè és veritat que cadascú dona una resposta a les necessitats o les situacions en les que troba. Per tant, és una metodologia tradicional en què s'utilitza el llibre de text, en el que el nen fa exercicis i després es fan exàmens i aquí s'acaba, no? Però sí que és cert que en aquest plantejament de metodologia tradicional no es contempla el valor pedagògic dels multigraus. L'altra opció que ens permet, a més, el nostre currículum, el currículum d'infantil i de primària, és un plantejament més de metodologia activa participativa. En aquest plantejament de metodologia activa participativa, si optem per aquest plantejament, és molt aconsellable contemplar el valor pedagògic d'aquests grups multigraus. Aquest valor pedagògic passa per molts elements, però un d'ells, per exemple, és la importància de valorar que al ser un grup de nens de diferents edats, uns es poden ajudar als altres, és a dir, el petit pot ajudar i pot ensenyar continguts als grans, i els grans poden ensenyar i aprendre continguts dels petits. Aquest procés ens permet, aquest valor ens permet concebre l'aprenentatge d'una altra manera. L'aprenentatge aquí es basa molt en el desenvolupament de habilitats metacognitives. És un plantejament d'aprenentatge, com dèiem, que desenvolupa habilitats metacognitives i que, per tant, el nen les ha de desenvolupar, de manera que ja no és repetició al màxim d'exacte possible del que li diu el llibre de text o el que li diu en alguns casos els mestres, sinó que el que fa és posar-se en la situació de l'altre i buscar la manera en què l'altre el pugui entendre. Això suposa que ho ha d'entendre molt bé qui ho està explicant, i al mateix temps ha d'entrar en un concepte d'empatia. Clar, moltes vegades els pares ens poden dir que això no és aprendre, però no és cert, és a dir, com a mestres hem d'entendre que aquesta és una altra manera d'aprendre. I el nen, quan ensenya un altre, està aprenent, és a dir, està aprenent a aprendre. I aquest és un concepte bàsic per treballar amb metodologies activo-participatives a l'escola multigrau. Si volem optar, repeteixo, en aquesta proposta de metodologies. Clar, la pregunta seria... I com ho puc fer això jo? Si partim d'aquestes metodologies activo-participatives i d'aquest plantejament de valorar el valor o de tenir en compte el valor pedagògic que ens ofereixen els grups multigraus, a partir d'aquí podem desenvolupar diferents estratègies que no són pas innovadores, però sí que el que ens permet és atendre la diversitat d'edats que hi ha dins de l'aula i no diferenciar els nens ni per cursos ni per graus, ni fer petitets grups en funció de les edats o doncs perquè ens sembla que necessiten una cosa molt especial, no? Quines estratègies tenim? Multitud d'estratègies. Repeteixo que no són novetoses, però que sí que parteixen de la visió de que tots els nens de 2 a 12 anys hi poden participar.
Per exemple, un mètode de projectes. El mètode de projectes és una estratègia didàctica que coneix moltíssim, moltíssim professors, és habitual. Clar, no és el mateix un mètode de projectes amb nens de la mateixa edat, del mateix cicle, del mateix curs, que amb nens de diferents edats. Però justament el mètode de projectes et permet atendre aquesta diversitat, et permet treballar amb nens de 3 a 12 anys, cadascú en el seu nivell, cadascú en la seva, en la seva competència, però et permet fer això i és el nen el que posa el fre. És a dir, si un nen de 3 anys amb un mètode de projectes està començant a treballar, o 4 anys o 5, començant a treballar continguts del que podríem dir un curs més o un cicle més, no passa absolutament res. És ell el que posarà el fre. Per què li hem de dir aquest contingut no toca i aquest contingut ara no l'has de treballar i el treballaràs més endavant? Si el nen forma part d'aquest projecte i el nen està motivat i el nen està interessat, el nen participa d'aquest projecte. Està clar que no podrà saber què és una equació de segon grau, però potser un nen de 3 anys, un nen de 4 anys, sí que començarà a entendre perquè participa amb tots i perquè hi ha altres nens que li ensenyaran també i es posaran en el seu nivell el que és una suma portant o el que és una resta portant. Per tant, el que ens permet és, per una banda, això, avançar en aquest sentit de que el nen és ell l'amo del seu aprenentatge, ell diu fins on te vol arribar, amb l'ajuda del mestre, evidentment, però sobretot amb la participació dels altres. I quan t'ho ensenya un altre que és de la teva edat o que és semblant, el tema de l'aprenentatge és molt diferent. Per altra banda, i això també cal dir-ho, no deixem de pensar en tot el que aporta aquest tipus de mètode, d'estratègies didàctiques. Tot el concepte de ciutadania, tot el concepte de valors plurals, de valors democràtics, això també. És a dir, és globalment des del punt de vista que ens hem de mirar el mètode de projecte, que és l'exemple que estem posant. Per tant, aquest nen doncs participarà des de 3 anys amb el concepte de votació, en el concepte de què vol dir respectar la decisió de les majories, en el concepte d'argumentar les seves decisions davant de nens de 4, 5, 6 fins a 12 anys, a banda de tot el que hem comentat d'aprenentatge. I amb la resta d'estratègies didàctiques, quines altres? Doncs investigació en el medi, centres d'interès, aprenentatge basat en problemes, l'aprenentatge cooperatiu, tot i que l'aprenentatge cooperatiu va més enllà d'una estratègia didàctica pròpiament, és un plantejament de metodologia més que d'estratègia, i d'altres que es puguin tirar endavant. És veritat també que el nostre currículum, el que tenim, ens permet desenvolupar aquests. N'hi ha d'altres a nivell internacional, però també hem de ser realistes, i hem de ser realistes en funció del que podem fer. Si estéssim parlant d'una metodologia totalment activa, doncs podríem plantejar-ne d'altres estratègies, però estem parlant d'una metodologia activa participativa en un currículum de primària i d'infantil que ens té unes estem limitats. No podem parlar de metodologies actives en el nostre currículum. Però tots aquests, repeteixo, mètode de projecte, centres d'interès, investigació en el medi, aprenentatge basat en problemes, a cooperatiu, etc., són estratègies didàctiques dins de la metodologia activa participativa que es poden portar a terme dins de l'escola rural, dins del grup multigrau, per atendre aquesta diversitat, aquesta gran diversitat, i fer que tothom participi del mateix tema. L'entorn és un recurs, i que per tant ho comentaré quan parli de recurs. És veritat que en aquest tipus d'estratègies didàctiques, a banda de tot el tema multigrau, et permet el treball realment interdisciplinar. El treball interdisciplinar entre les diferents assignatures del currículum i entre les diferents assignatures del currículum a nivell de diferents graus o de diferents cursos. Per tant, és una doble interdisciplinarietat, no? En aquest sentit, perquè no només és d'un curs, no només és d'un cicle, el que és una interdisciplinarietat per treballar a tots els cursos o tots els cicles que tens dins de l'aula. El treballar a partir d'un tema
que pot ser proposat evidentment pel mestre, però també un tema escollit pels propis nens, com deia, que és molt propi d'aquestes estratègies, el que et permet el mestre, si és prou hàbil, és introduir l'entorn dins de l'aula. És a dir, fer entrar tota aquella part de l'entorn, tant de patrimoni cultural, paisatgístic, de cultura, a dins de l'escola. I això és importantíssim perquè és una manera també de valorar tot allò que el nen té al seu voltant. És a dir, els grups petits et permet fer això, però també no podem oblidar que el context rural o la ruralitat sempre ha estat molt infravalorada encara ara. No podem parlar de que els alumnes se sentin alumnes de segona categoria, no és cert a aquestes alçades, però sí que és cert que encara hi ha un plantejament per part de la societat en general de que tot allò que ens ve de la ciutat, tot allò que ens ve de les grans urbes, és millor que el que tenim. I el que tenim, que a vegades és una cultura, no a vegades, no, en l'àmbit rural és una cultura molt pròpia o unes manifestacions culturals molt pròpies, es contemplen en plan folklore, en plan de dir, ah, sí, mira, és que venen els de ciutat perquè estem fent castellers, no? Ara poso un exemple. Però allò és puntual, no és vist o no és tan valorat, és valorat en uns moments determinats. Per tant, aquestes estratègies el que ens permeten també és fer entrar el territori en tot el sentit ampli de la paraula i fer que el nen valori tot allò, molt més tot allò que té al voltant. Si ningú parla dels castellers, si ningú parla de, no sé, de la festa major petita de Sant no sé què, poc, el nen poc ho podrà valorar. I si a més se li insisteix en que és molt important el que ve de ciutat, en les modes que es presenten a ciutat, per ell l'objectiu és la ciutat. És a dir, el més important és el de ciutat. I tot el tema cultural queda relegat, no? Són moments puntuals i no més enllà. Per tant, el mestre amb aquestes estratègies ha de ser hàbil per poder-les introduir, però és la manera real de que l'entorn entra a dins l'escola. Llavors, a partir d'aquí és quan podem treballar tots els continguts interdisciplinars que ens demana el currículum. No a partir de continguts que són aliens o que són molt llunyans al nen, i fer valorar el tema cultural. Clar, el mestre ho ha de treballar molt, això. Ha de ser un coneixedor, però també és veritat que si en aquest plantejament de metodologies més activo-participatives el mestre no té el coneixement de tot. Per tant, entre tots, em refereixo a l'escola, als alumnes, em refereixo als pares, em refereixo a la comunitat rural, entre tots construïm aquests continguts i entre tots anem aprenent d'aquests continguts i valorant el propi poble, la pròpia cultura.